de Guano a 2.742. Fot un vent i un fred del copón. Això s'acaba allà dalt, a 2.900. S'ha de treballar molt dur aquí, Fred, neu per aquí. Quasi paradet abans. Bueno, 2.911, 20, quasi 3 quilòmetres, 781 de desnivell acumulat. Això és el col d'Oguano. És un dels passos més alts de l'Atles. Està tot nevadet, en fi, salvatjada, Però, bueno, molt feliç. Ara, cap avall, ben tapats, fa rasca, molt de fred. Bueno, hem baixat 400 metres, una baixada salvatge, però ara encara es torna més heavy. Fa totes aquestes ziga-zagues fins a la vall, que està allà. Muntanyes nevades, farrasca. Tot això fins fa 4 dies era una pista de terra. Fins ahir no vam saber que l'han acabat d'asfaltar. Si no, haguéssim tingut aquí problemes. És una baixada espectacular amb... És que no res. Llavors hi ha el riu, que ja és el Dades. Això, tota l'aigua va venir aquí, al final baixarem cap a la vall del Dades i el farem sencer. Hi ha núvol, fred, però perfecte, es va molt bé. Al Marroc hi ha rius, com aquest, que és el Dades, que neix a les muntanyes de l'Atles, després es perd al desert i bueno, l'aprofiten i gairebé cap a arribar al mar. Aquí hi ha unes formacions geològiques espectaculars, molt salvatges. Estem fent un viatget pel Marroc de somni. Molt guapo.
t'agafa amb vent de cara, Quina boixeria. Arribem a Messenrir, és allò allà baix, i això és la vall de Pomer. Això són pomes. Les pomes que fan aquí, molt petites. A veure si acabem ja.